parlar una mica per, no, per parlar del cas de Francis Ladrià, pues, intentaré fer una breu repàs, no, del que significa que està en la CUPA, com a centenar en el cas de Can Vies, que acaba passant el desallotjament, l'efecte Can Vies, que és el que provoca aquest cas repressiu. No? Podríem dir que el moviment CUPA ja sorgeix com un moviment de conflicte, no? Perquè la pròpia idea és desafiar la legalitat, no? De desobeir les lleis que prioritzen la propietat privada davant d'un dret com l'habitatge o el dret de reunió o de crear altres espais que vagin al marge de, que entra, la marge del que entraven entre les institucions. I això neix, tot i que preocupacions als 80, sí que a finals dels 90, no? Pues explota una mica tot un seguit de cercles i joves que acaben vinculant-se a través d'aquests espais, com si diguéssim, l'autonomia política, i acaben tenint un espai polític que no entrava dintre del que s'havia institucionalitzat durant els últims anys, no? També, sobretot des de l'esquerra i altres moviments polítics que començarien a tenir més força, no? Com l'ecologisme, el feminisme, etc. En aquests anys finals dels 90 és quan s'ocupa Can Vies, el 97, i segueix una dinàmica molt semblant. Ja des dels inicis sempre el moviment CUPA ha tingut, no, aquesta confrontació constant amb el poder, perquè és un desafiament a l'ordre mateix. Bueno, la repressió del moviment CUPA ha patit diverses onades, no? Des de que durant els anys 2000 podríem dir que la bombolla immobiliària, etc., que es va vendre com un discurs omnipresent en què tot anava a funcionar molt bé, s'havia d'invertir en pisos, etc., sí que es deveu una mica com una resistència tan discursiva com a la pràctica contra l'especulació als barris. Però centrant més en el que suposa els últims anys, no? Sobretot a partir de l'esclat de la crisi, que l'esclat de la crisi ha acompanyat, no, d'aquest intent de les classes dirigents per intentar, pues, acabar d'exprimir una mica més a les classes més populars, no? Pues, a partir d'aquest moment veiem com des dels diferents governs que n'hi ha, tant d'Ajuntament, Generalitat i Estat Central, no? Pues, hi ha un seguit de polítiques, no? que no detallaré perquè per tothom conegut, no? Però que comença a apretar a nivell econòmic, polític, etc., amb totes aquestes classes. Llavors, el moviment CUPA sí que el situa dintre d'aquest ventall que podríem dir d'espais de dissidència, i és contra els que es comença a aplicar unes polítiques repressives. Són ben visibles a partir de la Conselleria d'Interior, presidida per Felip Puig, no? Comença a implementar un intent de tolerància zero contra les ocupacions, no? I bueno, fa famosa la frase que anomena quan es produeix el desallotjament del cinema de Via Laietana, que havia de ser la casa de la vaga el 27 de gener del 2011, no? Que va dir, doncs, anirem fins on arribi la llei i una miqueta més. I en aquesta confrontació social que hi ha des del 2011, que també es produeix el 15M, no? Que és un gran moment d'efervescència política i d'espais de dissidència, doncs comença a haver una confrontació constant. El moviment CUPA aquí és només un dels moviments, no? Que s'enfronta aquí a través de l'organització popular en aquest intent, no? Pues tant de retallada social, de retallada de drets. Veiem també com s'implementa una política de retallada contra tot tipus d'organització que es cristal·litza, pues, amb casos repressius com els de Pandora, contra les vagues generals, etc. I dintre del que fa l'Ajuntament, no, també implementa una política de repressió i intentar acabar amb tots aquests espais de dissidència que portaven una llarga trajectòria, no? I trobem una persecució a aquells espais ocupats. Des de l'Ajuntament, per exemple, de Xavier Trias, es genera una oficina d'ocupació per tal de una oficina de per assessorar a propietaris de cara a desallotjar i agilitzar processos de desallotjament de totes aquelles cases que no tenien, no, denúncia dels propietaris, perquè o estaven, no tenien interès en la propietat, o estaven en litigis d'herències, etc.
nosaltres trobem que genera una, tota una sèrie de maniobres per intentar quedar amb aquests espais de dissidència que eren un dels espais que estan utilitzant i que ara fer front a totes aquestes mobilitzacions socials. No només això, sinó que també s'intenta ofegar tots aquests espais, no?, a través d'una política de tancar i presentar a través de les eines de l'Ajuntament, que era la Guàrdia Urbana, amb una persecució cap a aquests espais amb l'excusa que no tenien llicències per fer activitats obertes al públic i tal. Però que sí que es veu que durant aquest temps es segueix una política diferenciada segons els districtes. Hi ha districtes com Sant Andreu o districtes on hi ha un nivell de confrontació d'una realitat de contestació potser més baix, amb simplement una tolerància zero, no? Hi havia activitats que s'havien fet a centres socials com Distrito 6, La Revoltosa, etc., que al no tenir llicències pues s'envia una carta amenaçadora i la Guàrdia Urbana, a una hora abans d'aquells actes, i blindava l'espai per impedir la realització d'aquestes activitats. Aquí a Sant sí que ens vam trobar amb un intent d'implementar aquest tipus de polítiques, però que va ser contestada, no? I pues, buscant el recolzament de les altres entitats del barri que no eren pròpiament ocupes, però sí que estan dintre d'aquesta xarxa que suposava un espai de resistència, i vam aconseguir aturar-lo. I més enllà d'això sí que ens trobem amb aquesta ofensiva que va continuar i vam produir com que els principals centres socials de diferents barris es veiessin amenaçats. El que va comportar que també tots aquests espais ens comencéssim a coordinar, no?, i per donar respostes. En el tema de les llicències, va crear una assemblea de tots els espais afectats, tots els altres que donaven suport, per intentar tenir una xarxa de resposta. I per altra banda, tot el tema dels allotjaments, que comença 2012, no?, i que podem veure per exemple diferents cases com la Rimalla desallotjada, el Barrilònia, el centre també desallotjada sense cap ordre de desallotjament, la Carboneria també, no?, i es veiem com una escalada de repressió contra aquests espais. També cal dir que aquesta repressió, aquesta conflictivitat, no és una cosa que se centra únicament en el moviment ocupa, sinó que es podria extendre a tot un seguit de mobilitzacions que durant aquests anys van escalant cada cop més en la tensió social i que acabaran una mica, bueno, acabaran no. Tindran el seu punt més àlgid en el desallotjament de Can Vies. Per exemple, el febrer del 2014 es desallotja la Carboneria, que acaba amb manifestacions, també amb conflicte amb la policia, hi ha diferents vegades d'estudiants que també acaben amb uns conflictes, estan força al carrer, i al maig del 2014 és quan ens trobem amb el desallotjament de Can Vies, no? Des de Can Vies sí que veiem, bueno, i des d'altres espais, no?, sí que es era conscient d'aquesta escalada, no?, d'aquest intent d'acabar amb tots aquests espais que havien servit per començar a teixir resistències a totes aquestes polítiques econòmiques neoliberals, d'intentar esclafar cada cop més les classes més populars, i per això mateix es veia com que el desallotjament de Can Vies podia suposar un punt d'inflexió, no?, perquè sí que és cert que s'havien desallotjat cases que feien una feina social molt important, tant política com social, però també es podia suposar un punt d'inflexió perquè era una casa que en aquell moment portava 17 anys ocupada, de les més antigues de Barcelona com a centre social, i perquè també a nivell de feina i d'enxarxament polític i social que hi havia al barri, no?, doncs era una de les que pues, podia tenir més significació. Dintre de la història de Can Vies, no?, porta una història de litigis judicials que comencen el 98, un any després de la seva ocupació, que en un primer moment, bueno, perquè al final dels 90 el context social i polític era diferent a la visió que hi havia de l'ocupació, es retira la denúncia, però en canvi en els anys 2000, no?, la bombolla immobiliària, es comença una nova, no?, onada d'amenaces contra aquest espai amb un seguit de demandes, tot i perdre la primera, acabaran el 2014 amb la resolució definitiva de demanda de desallotjament. Per fer front a aquest desallotjament es va crear una plataforma de suport a Can Vies que vinculava tota una sèrie d'espais, entitats, col·lectius, etc., que no formaven pròpiament part de Can Vies, sinó que eren espais del barri que veien la necessitat que aquest espai continués.
I des d'aquesta plataforma vam fer diferents accions, no? Pues des de mobilitzacions al carrer, donar suport a les mateixes mobilitzacions que feia Can Vies, que va ocupar diverses oficines de TNB, la pròpia oficina de l'alcaldia de Sants. Pues vam fer com accions com encerclar el districte. Bueno, aquesta plataforma va des de caos fins a partits polítics, etc. I aquesta plataforma sí que va tenir contactes amb l'Ajuntament de cara a intentar aturar el desallotjament. Unes converses que van ser del tot infructuoses, perquè l'única intenció del regidor del barri era com rentar-se la cara i intentar mostrar al barri que ja hi havia hagut algun tipus d'intent de buscar solucions, però el cert és que no hi va haver mai cap tipus de proposta que busqués una solució a que Can Vies pogués continuar, no? I simplement era un intent de fer veure que intentàvem buscar alternatives quan mai va ser el cas. Es va demanar que quan estàvem parlant d'ells, no? que retiressin l'amenaça que hi havia de desallotjament, i no ho van fer, i l'únic que van fer va ser presentar una oferta que era que marxessin d'aquí i després ho pagaríem si podríem tornar o no, per una suposada obres de millora i tal, que lògicament vam denegar immediatament. Vist el cas, sí que des de l'Assemblea de Can Vies es va decidir fer resistència, una resistència que sí que potser ja poc probable que pogués evitar el desallotjament, no? Ja que l'Estat, a través dels seus cossos repressius, té totes les eines disponibles, no? De cara a desmuntar qualsevol tipus de resistència pacífica que es planteja dins de l'espai, però sí que buscava la visibilitat, no? De que nosaltres estem aquí i que no pensem abandonar l'espai i que la nostra intenció era continuar amb el projecte. Això va cristal·litzar el dia 26 de maig, que es produeix el desallotjament, i a Can Vies en aquell moment hi ha 12 persones a dins resistint, de les quals 6 estaven en diferents posicions de resistència, 2 al terrat, entubades entre elles, 2 més en diferents posicions a dins, i 2 persones que es van ficar dintre d'un petit búnquer fet de formigó amb bombones de butà per intentar que no se'ls tragués de dins. Cosa que els Mossos van aconseguir treure-les amb un seguit d'amenaces i de pressions psicològiques. El que sí que vam aconseguir, no, a través d'aquesta visibilització i el moment de gran tensió social que es vivia en aquell moment, va ser que la resposta que es donés per Can Vies fos molt més gran que no només el rebuig que se sentia per part del barri i d'altres espais de la ciutat, no, per acabar amb aquest espai. Sí que Can Vies va acabar de significar, com si diguéssim, una confrontació clara dels poders fàctics, no, que havien estat tot aquest temps ja retallades, d'atacs constants a les classes més populars, no? Era com la visibilització d'aquests atacs, no, contra una gent que portàvem aquí 17 anys amb una connexió i amb un enxarxament al barri, amb tot tipus de col·lectius i d'entitats des de feia anys, no, que se sentien com a propi aquest atac. I això va esdevenir, no, el que va conèixer com l'efecte Can Vies, no, que va durar 6 dies, des del dilluns que va produir el desallotjament fins al dissabte, que es va tornar a entrar, i que va comportar, pues, que es fessin un munt de concentracions arreu dels països catalans. Va comportar també diferents manifestacions nocturnes aquí al barri que van acabar amb confrontacions amb la policia, no, que intentava controlar tot aquest flux de solidaritat. I desgraciadament, no, tot i poder guanyar l'espai, sí que significa també que l'Estat utilitzés totes les seves eines, no, per intentar aturar aquestes mobilitzacions, no? Sí que veiem que a partir del tercer dia va augmentar de forma exponencial el nombre de detencions, no? En els 2 primers dies van produir 8 detencions i en el tercer, quart i l'últim, el dissabte, no, es van produir la gran majoria amb un intent, no, d'intentar aturar la solidaritat a cop de porra. Sí? Sí? No, simplement comentar que després del desallotjament sí que i recuperar l'espai, l'activitat va continuar. Vam poder recuperar l'espai malgrat passar un any reconstruint i refent tot el que l'Ajuntament havia tirat, que és, bueno, una part la vam netejar i vam convertir en aquest pati, i l'altra part que va quedar mig enderrocar, pues vam tenir tot un any de reconstrucció per adequar i tornar a fer
les activitats que avui en dia, com podeu veure ara mateix, no? Pues continuar pues, fent activitats, tallers en la seu de diversos col·lectius, no? I servint com un espai de lluita al barri. Això és una cosa. I passo la paraula.